sí. Què tal, Jordi? Això de la ruta i que tinguis un bon dia. Gràcies. Hola, ¿qué tal? Mira, Juan Carlos, ¿qué tal? ¿Y en la faena cómo ha ido? Bien, ahí has visto la premiación, ¿no? Bien. Joder, ahí sacando grasa por un tubo. ¿Mucho trabajo? És un plat exquisit. Agafa un. Cotxinilla? Exacte. I el fan. A la brasa? Exacte. A la brasa també? Ah, sí. A la brasa del foc. Si aquest missatge s'ha de tractar al moment o no. Que si ho feu una vegada d'enviar un correu sense assumpte no passa res. Mai passa res. Però, clar, si veu un missatge en un assumpte en blanc, doncs esperarà i el llegirà. I si després resulta que no era urgent, doncs ja l'hauré fet parar. Pues ja fa ja Sí, 20 anys. sí que
que ens coneixem. Exacte. I ja fa, aquest any, ja a l'octubre, el 16 d'octubre, ja farà 25 anys que estic treballant. I tu si fas el temps volar. Això, tanta gent. Exacte. Hem de fer amics, te'n recordes? Exacte. Amb en Cinto, amb la Ramona, Exacte. el càmping, Exacto, ¿te acuerdas? No está muy majo, ¿no? Sí, hemos aprendido, ¿ves? A montar neveras, hemos aprendido, ¿ves? A los manos reductores. I sobretot fer això de teatre, que això també m'ha anat molt bé, perquè abans era molt tímida, no parlava massa, bueno, ara tampoc, però bueno, ja vaig poquet a poquet, no? Però bueno, i això també m'ha anat molt bé, sobretot per parlar amb la gent, amb el públic, tot això va molt bé, molt bé. Y de paso, pues a manipularte mejor, pues claro, antes no éramos capaces ni de apretar ni aflojar un tornillo, y mira ahora. Casa, colcha, pàrquing, eso de todo. de tot. Cosa que abans, Abans res, no teníem res. a ver, mica en mica, Mica i un poc de pica. ¿ves? Pues nosotros lo que hemos hecho, ¿ves? Omplir la pica, ¿ves? Una experiència molt maca, no? Exacto, Que duri, Maca. exacto. Amb gent, és això, la feina i tot. Bueno, pues anem cap a Pues anem a casa. casa, sí, perquè ja són les 3, les 2, pues ja marxem. Exacte. Vinga. Vinga, Vinga, adéu-siau, vinc una altra.